Bona vesprada. Benvinguts i benvingudes a l'audició de fi de curs del grup de dolçaina i percussió de la Universitat Politècnica de València, UPB. Enguany, després del parèntesi per la Covid-19, tornem a actuar amb moltes ganes aquesta auditoria Alfons Roig a la Facultat de Belles Arts de la UPB. Com a novetat, la retransmissió d'aquest concert també s'està fent en directe a través de la web. Així saludem també a les persones telespectadores. El grup de dolçaina i percussió de la UPB naix gràcies al compromís de la UPB amb la cultura i música tradicional valencianes i la col·laboració de l'Escola de Música Tradicional de la ciutat de València, Esmutrat, a fi d'originar la formació d'un projecte artístic i formatiu d'excel·lència, equiparable a la de la mateixa institució universitària. Entre els objectius del grup de dolçaina i percussió de la UPB estan fomentar l'estudi de la cultura i música tradicional valencianes, com també dels seus instruments més populars, la dolçaina i el tabal. Proveir als membres de la comunitat universitària d'un punt de trobada on puguen desenvolupar una activitat artística, formativa i d'esplai al voltant d'estos instruments i fomentar la transmissió dels valors de respecte, tolerància i convivència en la diversitat com a font de riquesa, solidaritat, esforç personal i treball en equip, amb la responsabilitat individual de cara al grup que aquesta comporta. Rebem en un fort aplaudiment al grup de dolçaina i percussió de l'UPB. El grup de dolçaina i percussió està dirigit per Fernando Cantó Salinas, antic alumne de la UPB on es va titular en Enginyeria del Disseny. Ferran ha realitzat els seus estudis de dolçaina amb el professor Xavier Richard en l'Escola Municipal de Dolçaina de València, obtenint les màximes qualificacions. Amplia la seva formació en dolçaina amb els professors Alejandro Blay i Paco Blasco. És titulat superior de música en l'especialitat d'instruments de la música tradicional i popular, instrument principal dolçaina, per l'Escola Superior de Música de Catalunya, ESMUC. És el director de l'Escola de Música Tradicional de la ciutat de València, Esmutrat, i professor de dolçaina, tarota, flabiol, conjunt instrumental i cor. A més, és el professor de dolçaina i tabal a l'Escola Municipal de Dolçaina i Tabal del Puig de Santa Maria. Posseeix ampla experiència en el camp de la direcció de cors i grups de dolçaina i percussió com a intèrpret solista i com a compositor. Rebem amb un fort aplaudiment al mestre director Fernando Cantó Salinas. Bé, una vegada fetes les presentacions inicials, passem al concert. El lema d'aquest concert és de festa en festa. Amb aquest concert volem fer un recorregut per algunes de les festes i rituals de les 3 províncies de la Comunitat Valenciana. Farem un tast del ric patrimoni cultural i musical d'un dia de festa a la nostra terra, terra de música. Començarem el dia de festa amb la Diana de Sant Antoni de Biar, obra tradicional d'esta localitat alicantina de l'Alt Vinalopó. A continuació interpretarem el passacarrer Amadeo el dolçainer, del compositor de Picanya, Hortasud, Vicent Muñoz, dedicada al dolçainer Amadeo Puigades. I per finalitzar aquesta primera part, interpretarem Cucanyes, tradicional de Callosa d'en Sarrià, d'on és una de les famílies amb més tradició dolçainera com són els Boronat. Prepareu-vos per a gaudir de l'espectacle, pareu atenció i que comença la festa.
Una part fonamental d'un dia de festa són els balls. A continuació, interpretarem diverses peces de ball. Començarem amb unes danses de Muro i de la Font de la Figuera i el fandango de la Font de la Figuera. Continuarem amb una obra de nova composició, Gegants d'Algemesí, de Josep Juste i Martí Pep Mama, composada amb motiu de la presentació dels nous gegants del grup de danses Berca d'Algemesí en les festes de la Mare de Déu de la Salut. Seguidament, la Jota de Cofrentes, tradicional d'esta localitat de la Vall d'Aiora. I acabarem aquest apartat de ball amb unes marineries tradicionals del Grau de Castelló. Anem a ballar.
Abans d'encarar la part final del concert, passem a presentar els artistes principals d'aquest projecte musical. Pregueu se'ls a saludar a mesura que vos vaig anomenant. De sud a nord, començant per la província d'Alacant, Aitana Menárguez Bosch. D'Elx, no? D'Elx, pianista, dolçainera, alumna del grau en Enginyeria Informàtica. Cristina Miralles Pérez, la tabaletera de Pedreguer i ara també platillera, antiga alumna d'Enginyeria Tècnica Agrícola i llicenciada en Ciències Ambientals. Abel Vidal Ripoll, alumne de Tecnologia Digital i Multimèdia, percussionista i futur dolçainer de Muro d'Alcoi, allà on va anar el tio Pep. Continuant per la província de València, des de la Safor, Vicent Sabater Llorenç. Dolida, violinista i dolçainer i alumne del màster en Enginyeria Agronòmica. Des de la comarca de l'Horta Nord, dues representants, Cíntia Garibó Pérez, de Massalfassar, antiga alumna del grau en Enginyeria Elèctrica i oboista, saxofonista, fagotista, tarotaire, tabaletera i dolçainera, entre altres aficions. I Carme Jimeno Mollà, de Museros, enginyera tècnica en informàtica, llicenciada en biblioteconomia i documentació i actualment personal de l'Institut de Biomecànica de València. Passant a Castelló, més en concret a la Plana Alta, Raúl Mestre Pascual, alumne del grau en Enginyeria Electrònica Industrial i Automàtica de Castelló de la Plana i originari de Todolella, poble conegut per les seues danses tradicionals. I nomenem també a Álvaro Edo Martínez, de Castelló de la Plana, antic alumne d'Enginyeria Aeroespacial que no ha pogut estar avui ací. Agrair també la participació de Néstor i Leandre, músics de reforç de l'Esmutrad. Com hem pogut comprovar, l'objectiu de proveir als membres de la comunitat universitària d'un punt de trobada on puguen desenvolupar una activitat artística, formativa i d'esplai ha quedat més que assolit amb músics de les tres províncies, formant tant per alumnes, antics alumnes com personal de la UPB. I així com també s'ha aconseguit fomentar l'estudi de la cultura i música tradicional valencianes i dels seus instruments més característics, la dolçaina i el tabal. Passem a presentar la darrera part del concert, on interpretarem tres obres rituals de la nostra cultura, com són una processó, la de la rosquilleta, del mestre Enric Gironès. Després, com a mostra de la festivitat dels moros i cristians, interpretarem la marxa cristiana Sant Domènec, del compositor Antoni de l'Asunción, i finalitzarem el concert amb la Muixeranga del Gemesí, obra referent de la nostra cultura, que acompanya les danses i torres humanes tan característiques de les festes de la Mare de Déu de la Salut d'esta localitat de la Ribera Alta, festes declarades Patrimoni de la Humanitat de la UNESCO des de l'any 2011. Abans de concloure el concert, des de la coordinació del grup de dolçaina i percussió de la UPB, volem mostrar el nostre agraïment al Vicerrectorat d'Art, Ciència, Tecnologia i Societat de la UPB, i més en concret a l'àrea d'Acció Cultural, Lola i Mònica, per tota l'ajuda prestada per a portar a terme esta aula de música, este curs i este concert. També agrair la col·laboració de l'Esmutrad per a que aquest concert hagi pogut portar a terme. Gràcies a tot el públic present per escoltar-nos, sense qual els concerts no tindrien sentit. I gràcies a tots els músics que heu participat en esta aula de música. Esperem que l'activitat hagi sigut tan enriquidora per a vosaltres com per a nosaltres, amb ganes de seguir comptant el proper curs amb tots i totes per a continuar formant part d'esta agrupació musical de la UPB. Amb aquesta agrupació musical queda manifest que el món de l'enginyeria i tecnologia també va unit al món de la cultura, la música i la tradició. És un complement a la formació acadèmica que ens ofereix aquesta institució. Moltes gràcies per la vostra atenció i molt bona nit a totes i tots. Ara més que mai, salut i música.